El tema de la immigració es va donar abans dels anys 60. Ja es va donar en els 50, que va venir molta gent d'altres províncies, altres regions d'Espanya. En el taller on treballava, o sigui, em remunto a la casa Granell, en allà teníem un, dos, tres que havien vingut de Múrcia. El barri de la Torrassa en deien la Múrcia Xica, perquè com que es anaven cridant els parents, els amics, tots s'anaven a parar en el mateix lloc, i va arribar en aquest extrem. Després, als anys 50, quan es va fer el trasbàs de les aigües del Ter a Barcelona, també va venir molta gent d'Andalusia. Jo en conec un, en fi, som amics, que va venir de la província de Granada, que viu per allà a la Sierra Nevada, vivia, la seva família, va venir i va anar a parar a la província de Girona i després en un poble també de Girona, on ja s'hi va afincar, perquè es va trobar molt més bé a Catalunya que en el seu país, que es moria de gana. I aleshores, amb això del trasbassament de les aigües, va venir moltíssima gent també, particularment, ja repeteixo, d'Andalusia. Aquestes migracions s'han donat sempre, perquè quan jo era petit, per exemple, que hi havia els serenos i els vigilants, eren gallecs i asturians. O sigui que han anat a tongades, ara d'unes regions i ara d'unes. Ara va venir molta gent. Després, cap als anys 60, a finals dels 60, això es va anar aturant. Ja no hi va haver aquesta migració, perquè les altres regions també suposo que deurien anar prosperant, o ja s'havien quedat sense ningú perquè marxés, no ho sé.